i que impulsa nous valors musicals. Aquesta que ara veureu és la vida i els temes també que ocupen actualment a Lluís Llach. D'aquesta escena fa gairebé 4 anys. Març del 2007, al seu poble, a Verges. Era l'última vegada que Lluís Llach, en el paper de Lluís Llach, pujava a un escenari. Es tancava un idili de 40 anys amb la música, la poesia, un país i un públic. Un amor particular. I vindrà la Déu com així ha de ser. Com així ha de ser. I em pregunto si trobaré el gest correcte. En el meu poble va ser tot el que jo somiava. A mi m'havien proposat d'intentar fer un camp del Barça. Escolti, jo vull anar al meu poble i morir artísticament com vaig néixer. No? I em va semblar molt, molt bonic i estic molt content d'haver-ho fet així, sincerament. No necessito per res composar, omplo la meva vida amb altres coses. I, en canvi, l'enyorança me ve pel cantó aquell de l'emoció de la transmissió, de la pell, que no era pell contra... Ojalà que sigui pell contra pell. Això em falta molt, però penso que vaig fer bé. I encara que no em tanco mai la possibilitat d'un dia fer una animalada, també val a dir que, a mesura que passen els anys, aquestes possibilitats van disminuint, perquè, no ho sé, no em provo, però les eines suposo que també... Les noves energies de Llach estan centrades en les vinyes i el vi, i també en un premi per a poemes musicats que ell i el seu celler impulsen, i que l'any passat ens va regalar la veu magnètica de Sílvia Pérez Cruz. Covava l'ou de la mort blanca sota la xella arran de pi. Ens trobem sorpreses molt maques, perquè era la primera cançó que composava. Jo els telefono personalment, hi ha com una lloca que... Hola, sóc en Lluís Llach. Ostres! Com si vingués de l'ultratumba. I ell em deia, és que és la primera cançó que he composat. I dius, nena, escolta, continua, perquè hi ha alguna esperança. En la seva tercera edició, el premi que impulsa Llach ha descobert una nova veu. Es diu Joan Manuel Galeas. No té cap disc gravat i ha cantat molt poc en català. El poema premiat, Em declaro vençut, és de Miquel Martí i Pol. És el que tinc més perdut, la pla i sol i els quatre pals damunt sense neguir. Alguna gent diu, oh, és que gràcies als cantants s'han fet coneguts els poetes. Potser sí, però escolta'm, jo que he tingut la sort i l'honor vital de ser amic d'algun d'ells, sobretot d'en Miquel, t'adones compte que sí, que potser l'has popularitzat una mica, però que el gruix essencial de la seva obra i la força de comunicació no incideixes per res. Vull dir... L'últim viatge de Llach, l'últim paisatge conquistat, és a quilòmetres de distància dels seus estimats països petits, el Priorat i l'Empordà. El Senegal ha començat una última aventura, la Fundació Lluís Llach. Quan vaig allà, me'n dono compte fa 2 anys que estaven a l'últim port on sortien les pateres. I vaig veure 20 nanos que s'estaven amb rellotges d'or i tot això, que estaven intentant comprar, no una màfia, sinó un pescador pobre, infinitament més pobre que ells, perquè es portés a Canàries. Quan arribo aquí, al cap de 10 dies, poso la televisió i la primera imatge és una patera amb els nanos morts, criatures, començo la meva venjança. És molt lleig, dir-ho així. Però emocionalment és el que em va motivar. No, jo crec que la cultura és la vida real i que no es pot fer cultura si no estàs arrelat en la vida real d'una manera. I gran part dels problemes dels grups creatius de la cultura és que precisament en el moment en què rentabilitzen el seu de llonces, es desarrelen. Tot això ja no es podria matisar molt el que estic dient, però jo crec que no, que precisament treballar en la cultura també és això. Molta sort que tinguem, molta sort.
Una sort que Lluís Llach, carregat de vida, avui busca lluny dels escenaris, però encara a prop de la gent. Aquí jo.